En primer lloc, donar-vos les gràcies, no?, per permetre'm venir aquí i compartir amb vosaltres tots aquests projectes, totes aquestes idees, que jo penso que ens donen encara més sentit, no?, a aquesta feina d'intentar treballar amb una visió posada una mica més a mig llarg termini, no? Per tant, jo avui, bàsicament, el que faré i el que parlaré seran aspectes molt de llarg recorregut, però jo crec que vosaltres heu posat l'exemple de que això al final s'ha de baixar, s'ha d'operativitzar, s'ha de posar en el dia a dia dels equips d'atenció primària i, per tant, aquesta és la gràcia, no? Intentaré anar una mica de pressa perquè estem una mica passats de temps, però la idea és que l'estratègia d'atenció primària i comunitària neix el 2019 amb la idea de crear un espai que impregni de la visió d'atenció primària, la visió primarista a totes aquelles polítiques que es fan des del Departament de Salut, i que aquesta feina del 2019, que intentava a finals del 2019, que intentava fer una feina estratègica, va arribar a la Covid i vam deixar de fer estratègia i ens vam posar tots a fer, diguem, el dia a dia, que és el que ens va tocar. Però bàsicament la intenció d'aquesta direcció estratègica és la d'impulsar una atenció primària doncs, forta, proactiva, accessible, propera, resolutiva i longitudinal. Coses que, de les quals hem parlat avui, heu parlat avui en tots els projectes i per tant crec que anem pel bon camí si això ho compartim i ho veiem de la mateixa manera. Passem a la següent. També es va definir un decàleg que recull 10 principis en els quals haurien d'estar recollits tots els avenços, totes les propostes, tots els projectes d'atenció primària que es vulguin posar en marxa, ja sigui des del Departament de Salut, des del CatSalut o des de qualsevol dels proveïdors, l'ICS en aquest cas és el proveïdor majoritari, i com podeu veure, doncs, aquests principis han estat molt ben recollits també durant aquesta sessió. Jo crec que parlem de treball en equip, parlem de visió salutogènica, parlem de continuïtat, de longitudinalitat, en fi, jo crec que tot plegat doncs, això ho recull i la idea és que avancem sempre dintre d'aquest marc que marca aquest decàleg. Passant a la següent. Només els antecedents i per deixar clar que això no neix del no-res. L'ENAPIS, que es va treballar del 2016 al 2019, va treballar en què havia de constar aquesta estratègia. Tota la feina que es va fer i que molts dels que ens esteu escoltant ara i que esteu aquí veu participar i veu treballar, la idea és poder-la aprofitar, actualitzar segurament, perquè hi ha moltes coses que ja no són com eren el 2017 i el 2018, i a partir d'aquí doncs, ser molt més operatius. I a partir d'aquí, com deia, doncs, neix aquesta direcció estratègica d'atenció primària, en els quals doncs, hi ha un equip que treballem al Departament de Salut, hi ha un consell assessor, que són 30 professionals d'atenció primària de tots els diguem, rams i àmbits, i que a partir d'aquí també ens serviran per donar-nos informació, per donar-nos assessorament amb les línies de treball que volem engegar, i també tots els grups de treball de tots aquells projectes que doncs engeguem des del departament i que hem engegat i que engegarem en el futur. Per anar molt diguem directe, us explico les línies estratègiques, les resumim en 6 grans línies que, com podeu veure aquí, a partir d'aquestes línies se'n deriven projectes, se'n deriven diguem, accions més concretes, però perquè tingueu una idea, doncs la primera seria la d'una visió, promoure una visió salutogènica, comunitària i participativa de l'atenció primària, i això doncs ho fem des d'intervenint o diguem, influint en el pla de salut que demà, per cert, presentem perquè hi hagi una visió molt més comunitària, molt més de prevenció i de promoció de la salut. Per exemple, doncs, programes dels que hem parlat avui que ajudin a reforçar l'atenció comunitària dels equips d'atenció primària. El segon seria reforçar la desmedicalització i la prevenció quaternària. La idea és que també fem aquelles pràctiques de valor que calgui, però també deixem de fer aquelles que no tenen valor, i que eliminem aquelles actuacions, ja siguin terapèutiques o diagnòstiques, que poden donar més risc que benefici. Incorporar nous rols i noves competències professionals. N'hem vist avui a les, diguem, a les experiències, n'hem comptat amb algunes de les noves d'aquests nous rols, i la idea serà reforçar encara més l'atenció primària incorporant aquests nous professionals. Promocionar l'autonomia i el prestigi dels professionals. Aquí hem de treballar conjuntament amb les entitats proveïdores, com esteu fent vosaltres, com l'ICS i altres entitats proveïdores, amb el tema de donar a conèixer tota la tasca que es fa des de l'atenció primària i posar-la molt en valor, i posar-la en valor amb campanyes de comunicació, probablement, i diguem, reforçant aquells aspectes que valgui la pena que posem més en valor.
Garantir la continuïtat assistencial, les relacions entre nivells, això és un tema també bàsic per nosaltres. Cal que, diguem, com a sistema canviem l'atenció primària, reforcem la primària i també canviem la manera de relacionar-nos amb els altres nivells assistencials. I per últim, el d'optimitzar la gestió de la demanda, que avui també han sortit força experiències que van en aquesta línia, des de la programació per motius, tot el tema del planificat, etcètera, etcètera. Optimitzar la gran càrrega que tenim, que és la demanda, per reconduir-la i poder-la gestionar abans de que ens arribi les consultes. Projectes en marxa. Doncs probablement la setmana que ve ja tindrem publicada la web, dintre de la web del departament, una web de la Direcció Estratègica d'Atenció Primària, on podreu consultar doncs, els documents que ja hem anat elaborant durant aquests mesos, des de la cartera de serveis, que aquesta la presentarem, diguem, en breu i que ens donarà una mica el paraigües que volem, el paraigües general que volem per anar avançant amb totes aquestes idees que heu presentat avui i que també ens deixi clar quins han de ser els serveis que l'atenció primària ofereix a la seva ciutadania i quins són els serveis que la ciutadania pot esperar de l'atenció primària. També doncs, el model d'atenció sanitària a les residències, el tema de les residències amb la Covid ens va canviar radicalment i necessitem que hi hagi un document també que ens parli de quin model d'atenció a les residències volem i quin model volem que faci l'atenció primària, que ha de ser el protagonista, la protagonista d'aquesta atenció. El document d'introducció a l'ecografia clínica que hem treballat amb la CAMFIC i que també donaria també paraigües a aquesta feina que s'ha fet d'avançar amb els nous gadgets, amb les noves tecnologies dintre de l'atenció primària. El document d'estandardització del preal, nous professionals també, els documents del benestar emocional i de l'alimentació saludable que han comportat la incorporació doncs, de professionals de benestar emocional, de psicòlegs i també de dietistes, nutricionistes als equips. Tot això, la idea és que ho puguem compartir, tot això ja està fet. També tenim altres projectes en marxa que van des de definir un model d'atenció a l'atenció domiciliària perquè tots tinguem clar que l'atenció domiciliària és un àmbit, diguem, paradigmàtic i no diria exclusiu, però sí que molt de la idiosincràsia de l'atenció primària i això ho hem de mantenir i ho hem de reforçar. La maximització de competències també d'infermeria, hem de treballar tot aquest tema que ha sortit de la gestió infermera de demanda i aprofitant que tenim un problema com el programa ARES, un programa com el programa ARES, aprofitar tota aquesta extensió en el territori que tenim i a partir d'aquí estendre aquesta maximització de competències de les TECAI. Tot el tema de la nova cartera de salut bucodental, que això serà doncs, ampliar la cartera de serveis dels dentistes i higienistes a l'atenció primària, que comportarà també nous roles professionals i noves competències i nova cartera. El pla de rehabilitació també, que ha d'anar molt vinculat a la incorporació de nova cartera de serveis a l'atenció primària. I, en fi, jo diria que aquests estan en marxa i en el futur també, si passes a la següent, volem també definir model del que seria l'atenció integrada entre l'atenció hospitalària i l'atenció primària, definir model del que seria la gestió del medicament a l'atenció primària i el rol del farmacèutic o farmacòleg d'atenció primària també. El model d'atenció pediàtrica, que és un tema que sempre el tenim aquí, que cal definir com volem que sigui aquesta atenció pediàtrica en el futur i també enfocar-nos en el tema de l'administració sanitària, que també ha sortit aquí, que crec que és un paper imprescindible pel qual treballar en el futur. Però com veieu, molts d'aquests projectes doncs, els compartim, estan molt alineats tots plegats i ens agradaria que després de la sisena onada doncs, poguessin anar avançant aquesta cartera de serveis, anar avançant aquest tema de la desmedicalització i la prescripció d'actius comunitaris, accessibilitat, integració de nous professionals, en fi, tot això que heu parlat avui i que ens heu presentat projectes que ja estan començant doncs, a reforçar-los des del departament i donar l'empara, diguem, legal i de model que faci que això arraigui, que quedi a l'atenció primària, amb una atenció primària forta, potent i amb perspectives d'un futur molt millor del que ara ens podem imaginar. Moltes gràcies i ja està.